Bona tarda. Aviat bona nit ja, una mica tard. Bé, en nom del grup parlamentari del Partit Popular Català, unes consideracions breus, no només atesa l'hora que és, sinó també atès el breu contingut del que ha estat la informació relativa a les decisions que ha pres el Govern de la Generalitat de Catalunya en aquesta reunió d'avui. La segona reunió, des de que tenim el nou govern, Catalunya. Dic que la meva intervenció serà breu perquè el contingut de les decisions és molt breu. De fet, no hem conegut cap decisió encara. Portem 2 reunions del govern de la Generalitat de Catalunya després de les eleccions del 28 de desembre i encara és l'hora que coneguem alguna decisió important, significativa, concreta, que ens pugui donar una idea clara de per on camina aquest govern, quines són les mesures que pensa prendre per sortir del forat en el que estem i per atendre el que tots hem coincidit en algun moment, que és la prioritat fonamental de la política catalana en aquests moments, que és sortir de la crisi econòmica, generar creixement econòmic i ocupació. Estem atònits davant d'aquesta lentitud del govern de la Generalitat. Se'ns va dir que era el govern dels millors i ara mateix l'única cosa que hem comprovat és que és el govern dels lents. Funciona el govern a càmera lenta. Portem 2 reunions de govern en què el govern el que informa és que es dedica a reunir-se per fer nomenaments de càrrecs i pel que veiem, a més, encara no han acabat. És a dir, que a la propera reunió del govern ja podem anticipar que tindrem més nomenaments. De moment, aquestes reunions serveixen només per nomenar càrrecs. És cert que hem conegut dues informacions, una de les quals ens satisfà i l'altra ens deixa perplexes. La primera, que ens satisfà, perquè és una petició que hem estat reiteradament demanant i exigint en el govern de la Generalitat, és que es fes una auditoria externa en relació a la situació econòmica i financera de la Generalitat de Catalunya com a conseqüència de la gestió comptable econòmica i financera de l'any 2010. I avui se'ns ha dit que efectivament el president ha encarregat aquesta auditoria i que per tant en un termini màxim de 3 mesos coneixerem aquesta situació. Tot el que siguin mesures encaminades a la transparència i al coneixement i a la informació de quina és autènticament la situació econòmica i financera de la Generalitat, ho celebrem, ho aplaudim. És, com saben tots vostès, una petició que hem estat manifestant reiteradament des de l'endemà de les eleccions. Era també un compromís que en aquest sentit celebrem conèixer avui que finalment això es farà. Saben perfectament que la nostra opinió del que ha estat la gestió econòmica del govern de la Generalitat l'any 2010 i els 3 anys anteriors és lamentable, és pèssima, s'han equivocat les prioritats. Fa temps, i en la legislatura anterior vam estar explicant que entenem que el dèficit públic de la Generalitat és superior sempre al que es pressuposta a l'inici d'any i també entenem que la situació actual serà diferent de la que el propi govern va explicar abans de deixar les seves carteres a la finalització del mandat anterior. Dit això, però, ens deixa perplexes el segon anunci, i és que si la capacitat màxima que té en aquests moments el govern de concretar quin serà l'esquema i els paràmetres del pressupost del 2011, que portem també un mes demanant que sigui el primer compromís del govern de la Generalitat, que és portar aquí el pressupost del 2011, no podem funcionar amb un pressupost prorrogat del 2010, quan sabem, a més, que no s'ajusta a la realitat del 2010. Doncs la màxima concreció que hem aconseguit en aquests moments és que ens digui que serà un pressupost clarament inferior al del 2010. Felicitem per aquesta capacitat de concreció impressionant de que serà clarament inferior. Només faltaria que ens diguessin que serà clarament superior. Seria una qüestió absolutament difícil d'entendre. Ara bé, la nostra pregunta és què vol dir exactament això? Amb què es concreta? Per què no concreta res el govern? És que no volen explicar o és que no saben el que han de fer? Hi ha por a explicar la realitat? Com pensa reduir l'administració, que ens ha dit que ho faria? No ens explica com. Ens va parlar a la primera roda de premsa el govern de percentatges que després, en la realitat, quan veiem la reestructuració del govern, veiem els decrets que s'han publicat per cada un dels departaments, no sabem trobar aquesta reducció de càrrecs públics i de dimensió de tamany de l'administració, no la sabem veure. Els demanem que ensenyin les cartes,
que el govern vingui aquí i ensenyi les cartes i que expliqui què pensa fer. Portem ja uns dies, 2 reunions de govern, i l'única cosa que som capaços d'escoltar és que nomenen càrrecs. I fixin, no penso entrar a criticar ni un sol dels nomenaments. No penso entrar en la idoneïtat o no de cap dels nomenaments, cap d'ells. Ja siguin els càrrecs de l'administració, directe o indirectament, que representaran la Generalitat aquí o allà o més enllà. No és aquest el tema. La idoneïtat de cadascun d'ells ja la demostraran amb els seus actes. Pels seus fets els coneixerem, com va dir algú ja fa temps, no? Però el que ens preocupa molt és que no veiem per ningú lloc aquesta voluntat de reduir l'administració, de racionalitzar l'administració, de simplificar l'administració, de desburocratitzar l'administració, de reduir els càrrecs públics de l'administració, no la veiem per enlloc. De moment no la veiem per enlloc. Demanem que el govern posi les cartes sobre la taula i concreti tots els anuncis que ha anat fent en les darreres setmanes i que reunió de govern rere reunió de govern no es concreten amb res. Només veiem de moment fum i més fum. És molt preocupant, és greu, diria jo, que el govern del senyor Mas no hagi fet encara cap pas endavant i ja comenci a fer passos enrere. O sigui, ja hem conegut un pas enrere. Ja vaig dir també ahir que hagués pogut donar un primer exemple, doncs, per exemple, en lloc de nomenar 7 delegats del govern, com va fer en el seu moment l'expresident Pasqual Maragall, nomenar-ne 4, hagués sigut una primera mostra de simplificació. Avui coneixem ja un pas enrere encara més important, no? Avui coneixem que el govern anuncia que no tan sols no pensa suprimir cap de les delegacions que té el govern a l'exterior, de les conegudes ambaixades catalanes a l'exterior, sinó que les pensa mantenir totes. Pensa mantenir aquestes ambaixades que, al nostre entendre, són una despesa absolutament supèrflua, innecessària i injustificable des de qualsevol punt de vista, amb una situació econòmica com la que vivim actualment. Són aquestes ambaixades, les 5 ambaixades que tenim en aquests moments, que té la Generalitat a fora, que costen uns diners importants, només amb nòmines i manteniment de l'estructura són més de 2 milions d'euros, una despesa supèrflua, que a més és innecessària i injustificada. Per què? Perquè la Generalitat de Catalunya té a l'exterior un nombre molt important, si no recordo malament, de 35 oficines, que són oficines de caràcter comercial, les antigament COPCA i CIDEM, actualment unificades en Acció 10, que són oficines de representació, oficines de gestió comercial, que fan perfectament aquesta feina i que fan absolutament innecessària tota la xarxa d'ambaixades, de delegacions del govern a l'exterior. I ens fem la següent pregunta. Els delegats del govern que en el seu moment va nomenar el govern del senyor Montilla continuen encara fent de delegats del govern? És a dir, per entendre'ns, el senyor Carod Rovira encara està cobrant la seva nòmina de delegat del govern a París. Vull dir, tot això no és important, tot això. És a dir, el govern, en lloc de dedicar-se a retallar immediatament la despesa per allà on és possible retallar-la i eliminar tota l'estructura innecessària, l'única cosa que és capaç de fer és venir reunió del govern rere reunió del govern a explicar quins són els nous càrrecs que nomena. Mantenir aquestes delegacions a l'exterior denota un error de prioritats claríssim. És un error de prioritats claríssim i un nou interrogant, a més. Si baixa el pressupost, ens diuen que baixarà d'una manera clara, però es mantenen aquestes partides d'ambaixades i altres despeses que, pel que veiem, el govern no està disposat a retallar, com es farà aquesta reducció del pressupost? Demanem, per tant, al govern, de manera contundent, que posi sentit comú i que redreci les prioritats de la política pressupostària de la Generalitat. Una de dues. O el govern, amb caràcter immediat, concreta com pensa estalviar els diners que els ciutadans de Catalunya paguen amb els seus impostos, com pensa racionalitzar i desburocratitzar l'administració catalana, però que expliqui concretament com pensa fer-ho, no només en manifestacions de voluntats i més fum, ja n'hi ha prou de fum, anem per feina. I ens explica, a més, com pensa estabilitzar el pressupost de la Generalitat, tendint al dèficit zero, o nosaltres estem disposats a presentar amb caràcter immediat propostes legislatives, iniciatives parlamentàries amb caràcter immediat per plantejar com s'ha de fer això. El Partit Popular de Catalunya sap perfectament com s'ha de fer això. Si el govern de la Generalitat no ho presenta, nosaltres presentarem amb caràcter immediat iniciatives legislatives amb caràcter de proposició de llei per anar directament a atacar aquests fronts que en aquests moments són
absolutament imprescindibles de corregir. Repeteixo, l'estalvi econòmic, la racionalització i la desburocratització de l'administració pública i l'estabilitat pressupostària, és a dir, la tendència al dèficit zero. Aquesta és la valoració que en aquests moments, atesa la informació que hem rebut, els hi puc concretar. I quedo a la seva disposició per si volen fer alguna pregunta o... No li preguntaré per la idoneïtat de les persones, però sí perquè als altres grups els hi ha sobtat i els hi sorprèn que una persona que no serà ni és membre del govern sigui qui presideixi les 4 comissions bilaterals entre la Generalitat i l'Estat. Efectivament, com ja he dit al començament, no entraré a valorar la idoneïtat de les persones i tampoc faré en aquest cas una crítica política al que entenc que és una qüestió, diguéssim, de distribució de poder polític a dins del que són les regles de joc de la Federació Convergència i Unió. La Federació Convergència i Unió té un mandat, en aquests moments, un mandat electoral que li donen les urnes, que és organitzar el govern i posar en marxa les polítiques que ens permetin atendre i resoldre els problemes que tenen els ciutadans. Quines persones posin al capdavant de cada una d'aquestes qüestions, sigui més lògic o menys lògic, en aquests moments no és el que més ens preocupa. Podem tenir la nostra opinió, però són qüestions que en aquests moments, des del punt de vista polític, són poc rellevants. En canvi, sí que és molt rellevant quins seran els resultats que obtingui aquesta organització. I el que sí que ens preocupa profundament és que aquesta organització, a hores d'ara, pel que anem coneixent, no respon a la finalitat que en el seu moment se'ns va explicar i considerem nosaltres, evidentment, que ha de ser la prioritat fonamental d'aquest govern, que és sortir de la crisi econòmica, generar riquesa i crear ocupació. Cap de les decisions que ha pres el govern de Catalunya fins al dia d'avui respon a aquesta finalitat. I cap de les decisions que hem conegut avui, cap d'aquests nomenaments, i especialment el que vostè m'està explicant en aquests moments, respon a aquesta finalitat ni contribueix a generar riquesa, ni a lluitar contra la crisi econòmica, ni a crear un sol lloc de treball, que al nostre entendre és aquesta la prioritat absoluta del govern, la qual no està atenent a la vista de la feina que està fent. Moltes gràcies. Perdó. Si em permet, li repregunto. En les 2 legislatures anteriors vostès criticaven, també Convergència i Unió, que el tripartit eren 3 governs alhora. La Federació Nacionalista, que ja havia governat, com tothom sap, són 2 partits diferents, un que coneix vostè molt profundament. Diguem-ne, no els preocupa que es pugui instal·lar ara un bipartit i que pugui haver 2 governs alhora, en el cas de l'actual legislatura? El mateix argument que vostè ha dit del repartiment dins de la coalició de parcel·les de poder. Tot el que sigui, tot el que suposi en aquests moments que el govern, en lloc d'estar concentrant la seva energia, el seu esforç, en trobar i en plantejar solucions al que és el problema fonamental, que és la crisi econòmica, la creació d'ocupació, ajudar els creadors d'ocupació, els petits empresaris, els autònoms, tot el que s'aparti d'això en aquests moments és anar en el sentit contrari, en el camí contrari d'aquesta recuperació econòmica que entenem que ha de ser l'objectiu fonamental del govern. El fet, efectivament, de que el govern internament tingui problemes aparents, almenys, a l'hora d'estructurar les àrees, les parcel·les de poder, i aquests problemes signifiquin un alentiment en la presa de decisions del govern de cara a resoldre els problemes que té Catalunya, evidentment vol dir que no tenim en aquests moments el govern suficientment eficaç que necessitaríem. Per tant, això resta eficàcia, òbviament, al que és la funció que té el govern. Resumint, el govern està
per prendre decisions, per solucionar els problemes dels ciutadans de Catalunya. No està per reunir-se setmana rere setmana només repartint-se els càrrecs, repartint-se el pastís i nomenant persones que ocuparan càrrecs públics el dia de demà. Aquesta no és la finalitat d'un govern. Això podríem fer-ho perfectament i, en canvi, diguéssim, sense que fos el tema central de les reunions del govern, i en canvi el govern s'hauria de reunir per exposar, per prendre decisions i després poder-les explicar i que les poguéssim en tot cas valorar i fins i tot recolzar. Què més voldríem que escoltar mesures del govern que poguéssim recolzar? No és aquest el cas. El cas és que altres qüestions, altres elements, ocupen i preocupen internament i concentren l'atenció del govern, que no són precisament el que nosaltres entenem que són les prioritats. Doncs moltes gràcies i bona tarda.